pilota... Falta la motxilla, no? Sí, i una mica de Serra Ferrer també té, eh? Té la pilota Eto'o per Xavi, l'interior de l'àrea, som-hi Xavi, xuta Xavi, gol! Ni Bayern de Munic, ni punyetes, ni Lliga de Campions, ni romanços! Pas a pas, partit a partit, amb calma i tranquil·litat, el Barça ha sortit connectat des del primer minut, ha atropellat des dels primers instants el Màlaga, només faltava el gol i l'acaba d'aconseguir el Barça amb un intercanvi de papers interessantíssim. Qui fa l'assistència és el davanter centre Samuel Eto'o, qui rep a l'interior de l'àrea, fa el control, remata i gol, és el migcampista constructiu Xavi. Tant se val, són tan bons que poden intercanviar els rols i la jugada acaba de la mateixa manera. 19 de la primera, gol del Barça, gol de Xavi, assistència de Samuel Eto'o, Barça 1, Màlaga 0. Cáceres ha sprintat, l'ha donat a la dreta per Márquez, Márquez torna a jugar amb Cáceres, Cáceres al primer toc, bé, no es complica la vida per Xavi. I Xavi fa una obertura a l'esquerra del mig del camp per Iniesta. Iniesta torna a superar el seu marcador amb un canvi de ritme. Eto'o baixa a la zona de 3/4. Per mi Eto'o està fent un partit, insisteixo, molt i molt generós. Està ajudant moltíssim als seus companys. Hi ha una passada directa de Xavi per Henry, no estan fora de joc. Dribla Henry, xuta Henry, gol! Gol! La passada de Xavi és de mag. La passada de Xavi només està a l'abast d'un dels millors jugadors del món en la seva posició. Només ell ha vist l'espai, només ell té la capacitat tècnica de col·locada on ha vist l'espai. El control de Tití supera la sortida de Goitia i amb la porteria absolutament buida marca el tercer. Ha tornat el Barça total, ha tornat la màquina de fer futbol, ha tornat el millor equip del món. Barça 3, Màlaga 0. Quina passada de crac, de megacrac de Xavi, que ha deixat absolutament sola Thierry.